Bé, bona tarda, benvingudes un altre dia a l'Odissea de la Història i seguim un altre dia més amb aquests directes. Primer de tot, agrair-vos els vostres ànims que ens aneu donant per xarxes socials i per missatges privats, etc, ens donen forces per poder continuar endavant amb aquests directes, val? Um, Ens han fet alguna pregunta, algunes preguntes, algun parell de preguntes per privat que contestarem per vídeos, com estem fent la dels stories, val? Petites preguntes sobre algunes curiositats, etc. Tenim pendent la de quin rei va ser anomenat el catòlic al 1212, que aquesta tarda hi serà. Bé, el vídeo d'ahir amb el Xavier Ramos aviat el tindrem al YouTube aquesta tarda, ho sapigueu, perquè es va poder guardar, molt bé, enhorabona per nosaltres. I res, avui entrem en un altre àmbit de la història que des de fa anys a l'acadèmia porta separat a l'hora de formar, que és l'arqueologia, val? La gent que hem fet el grau d'història dins del marc del Pla Bolònia, i ja abans de que això passés, no estudiem, no tractem l'arqueologia com a tal, sinó que n'hi ha una carrera específica per això. Tot i així, cal explicar que n'hi ha molta gent que es forma en les dues coses o fins i tot que agafa autoformació, no? És autodidacta posteriorment. Avui ens acompanyarà l'Arnau Navarro, que és arqueòleg, estudiant de la UAB, i si bé tenim aquesta imatge estranya de l'arqueologia que només es fa sobre el món antic, sobretot Egipte o Roma o Grècia o la prehistòria, no només es fa l'arqueologia és necessària en qualsevol època històrica i en una d'elles és en l'època contemporània. Perquè si bé comptem amb arxius, amb documents, també és cert que a vegades tenim restes arqueològiques. És evident que, per exemple, les grans reformes que s'han atestat els últims anys a la ciutat de Barcelona han comportat també, encara que no ens ho sembli, l'aparició de búnkers de la Guerra Civil que portaven assajats des del fi de la Guerra del 39. I quan obrim això, la gent que tenim només una formació històrica no podem fer res, necessitem de les arqueòlogues perquè puguin entrar allà, valorar els subjectes i valorar una qüestió de coses dins del que tindríem com parlem d'aquest nou jaciment. I això, que l'arqueologia va més enllà de l'àmbit de la prehistòria, de la història antiga o de l'Egipte. Sí, és cert que aquesta imatge és normal que hagi crescut amb els anys, sobretot com parlem sempre les imatges de la història a través de la literatura, el cinema i la televisió, perquè els primers grans arqueòlegs, els primers arqueòlegs que van entrar en això van ser la gent que es dedicava a l'Egipte. És allà on comença l'arqueologia. Podríem datar aquesta arqueologia amb força i tenim aquesta imatge, no? Tutankamon, Nefertiti, etc. Bé, ja ens acompanya l'Arnau, que li donarà. I avui parlarem d'arqueologia contemporània, concretament dels búnkers del Pirineu, que normalment estan Bona allà. tarda, Hola, Arnau. com Bona anem? tarda, què tal? Pues res, aquí a Què casa menys? confinats. Aquí seguim tots a casa. Estava explicant una mica i fent 5 cèntims sobre l'arqueologia, aquesta imatge que normalment tenim de que l'arqueologia només es dona en l'època antiga, en la prehistòria o a l'Egipte, no? Aquesta imatge dels famosos arqueòlegs o aquesta gent, no? Britànics i francesos que al segle XIX anaven a l'Egipte i van trobar i a principis del segle XX la tomba de Tutankamon, etc, però que en la contemporaneitat també podem fer arqueologia. I avui ens centrem aquí a prop, dins del Principat, ens quedarem, que és, ens traslladem al Pirineu, concretament, on en els anys 40 es van fer un seguit de fortificacions, tot i que no seria la primera vegada en la història que el Pirineu es fortifica, fortificacions n'hi ha hagut sempre, ha sigut sempre una línia natural i defensiva d'alguna forma per la gent que ha estat als estats o grups de poder que s'han format a una banda i a l'altra del Pirineu. I ens traslladem a l'Alta Ribagorça, aquesta comarca
trencada pel mig amb el sistema d'autonomies, perquè cal recordar que tenim l'Alta Ribagorça al Principat, però a la Franja de Ponent, l'actual comunitat de l'Aragó, està la comarca de la Ribagorça, que sempre havien format tot un conjunt, però, malgrat la legislació i les divisions territorials de l'estat espanyol, han quedat partides en dues administracions diferents. Exacte. Però, primer el tret general, no? Que és aquesta que coneixem com a línia P, no? La famosa línia P, que no sé si n'hi ha alguna persona que ens veu que la coneix o n'ha sentit a parlar alguna vegada. Llavors, no sé si ens pots explicar una mica, ficar-nos en context de què és aquesta línia P, com neix. Sí, de fet, la línia P, com es coneix, que podem dir que és molt conegut el nom de línia P, que més endavant ja en parlarem, bàsicament és una iniciativa del govern franquista que ja té alguns antecedents durant la Guerra Civil, que bàsicament la idea que proposa és fer una línia de defensa utilitzant el que ja has mencionat tu, que és la línia dels Pirineus, aquesta gran serralada que ens separa directament de França, doncs utilitzar-la perquè en el marc de la Segona Guerra Mundial tenim por, ja tenim documentació que ens parla que hi ha bastant nerviosisme, que hi hagi una invasió tant per part dels aliats, com després en parlarem d'algunes operacions alemanyes per intentar defensar també una invasió aliada de França, es fortifica el Pirineu per intentar impedir un hipotètic atac a l'estat espanyol. I bàsicament el que us deia, també penso que és interessant parlar de quins són els precedents que tenim, no? De la línia P. Ja tenim algunes estructures a l'any 1939, 1940, a la part de Guipúscoa, a la part d'Irún, i fins i tot al Cap de Creus, on ja tenim estructures militars destinades a la Guerra Civil, però que estan destinades també a intentar fortificar d'alguna manera el Pirineu. Fins i tot tenim alguna instrucció com la C6, que és l'Estat Major, que bàsicament és una instrucció oficial on s'ordena que hi hagi tota una preparació documental i topogràfica del Pirineu per saber com desenvolupar en un futur totes aquestes estructures defensives. Bàsicament aquests són els grans precedents per a la posterior construcció de la línia P, d'alguna manera. Que es començarien als anys 40, no? Sí, podem dir que... Exacte, Exacte. Justament quan podem començar a parlar de la línia P és a partir del 1944. Si no m'equivoco, és cap a l'agost, amb la instrucció C15, on ja es parla de l'Organització Defensiva de los Pirineus, que aquest és el nom oficial que militarment tindrà l'avui coneguda línia P. I per què línia P? Perquè aquest no seria el nom real i també se li coneix per altres noms, no? Com la línia Pérez o la línia Gutiérrez. Exacte. És molt interessant. De fet, tenim autors com ara Josep Miracle, que va estar enviat durant la mídia al País Basc. Ell mateix parla de que el nom de línia P o de línia Pérez bàsicament és com una mena de mofa. Més endavant parlarem també de la línia Maginot, que és un dels precedents directes, que és com, d'alguna manera, si ells hi van posar el cognom Maginot, doncs hi ha alguns batallons de l'exèrcit, en aquest cas ja espanyol, durant la dictadura, que parlen de que li posen el nom de Gutiérrez, el nom de Pérez en referència a la línia P, de la línia Pirineus també, i fins i tot també tenim algun comandant, algun coronel important que va participar en reunions, que era, no me'n recordo exactament el nom, però és Gutiérrez també, i també relaciona que possiblement aquest nom de Gutiérrez és una mena de nom en clau, però bàsicament és tota una discussió que bàsicament, no sé com dir-ho, però d'alguna manera són noms locals que s'han anat posant, doncs aquestes obres que s'han anat fent al Pirineu, no sé si com a mena de mofa, però bàsicament són referències que s'han anat formant al llarg del temps i han arribat fins avui en dia. Com hem dit, Durruti, per exemple, al País Basc, Pérez, Gutiérrez i P en referència al nom de Pirineus, bàsicament. I fins quan tindríem tota aquesta... Primer, què es construeix allà? Que això seria interessant de saber. Quin tipus de fortificacions i de coses es construeixen i fins quan dura tot això. Per en algun moment això s'abandona, perquè és un projecte abandonat que no va continuar endavant i, de fet, avui molt desconegut per la majoria de població, a excepció de la gent, de les poblacions que viuen a la zona del Pirineu. Exacte, no. O sigui, sí que podem començar a dir que a partir de l'any 39 ja comencem a tenir aquestes tasques de fortificació del Pirineu. És a partir de l'any 44, on ja tenim el que avui coneixem com línia P o aquesta organització defensiva, que ja es comença a fer de manera massiva des de l'any 40 i a partir des del 44 fins al 48. Això ara estem parlant del cas dels búnquers de Martinet i Montellà, que més endavant en parlarem en profunditat. És fins a l'any 48 on hi ha una tasca intensa, és a dir, amb molta profunditat. Sí que es faran obres, en aquest cas a Martinet i Montellà, fins al 57,
en principi, és una cosa que ja es deixa construïda a mig fer perquè ja veurem que no s'acaben tots els centres de resistència i fins l'any 85, més o menys cap a setembre, sí que tenim unes últimes inspeccions que venen manades per l'exèrcit, diguem-ne, per fer una revisió de l'estat de tots aquests búnquers. I sí que es conserva documentació d'aquestes visites, de quants búnquers hi ha construïts, quina és la seva situació, el seu estat de conservació, i bàsicament podem dir que a partir del 85 és quan ja deixa de ser una obra que l'exèrcit segurament avui en dia encara la té present, però deixa de tenir la importància que tenia com en els anys 40 o 50, diguem-ne. I havies comentat la línia Maginot, Maginot, que és aquestes franceses, són els francesos qui fan una fortificació també, no? Perquè hem parlat de símils, similituds, llavors si ens pots explicar i també fer una mica de comparació entre aquestes dues. Sí, exacte. Sempre fem molt de referència, no? Jo tampoc soc cap expert en aquests temes que diré ara, però al final sempre fem referència a la línia Maginot, que potser és la més francesa, o sigui, la francesa evidentment és francesa, però la més famosa d'alguna manera, perquè és la que van construir per intentar parar una invasió posterior a la Primera Guerra Mundial i al final no la van arribar a utilitzar mai, perquè ja sabem que van creuar pel bosc de les Ardenes i al final va ser una mena de pífia logística i d'intel·ligència, no? Al final, però sí que és un dels primers obstacles militars estables, una de les grans fortificacions en línia que es construiran i que també tindrà els seus deixebles d'alguna manera, com serà la línia Siegfried, la línia Stalin, al front oriental europeu, i evidentment el mur de l'Atlàntic a Normandia, que tots coneixem que va ser bastant complicat després organitzar la invasió de França el 44 per aquest mateix complex defensiu que es va crear. Doncs la línia P d'alguna manera és la mateixa idea, però evidentment en un medi diferent. No és el mateix intentar construir una fortificació lineal a la zona on està construïda la línia Maginot, un terreny més o menys agradable, més o menys pla, poc escarpat, que intentar fer-ho en els Pirineus. Evidentment no és el mateix la zona de la Jonquera que la zona de la Cerdanya, que la zona de Formigal, la zona de Candanxú o la zona on treballem nosaltres, que és la Ribagorça. I per tant, doncs tenim moltes diferències en el model no en el model constructiu, però sí en el model organitzatiu dels propis centres de resistència. I quines serien aquestes diferències? Quines diferències en construccions, quan heu entrat allà a fer prospeccions, us heu trobat amb els búnkers i tot això, entrant ara primer inicialment amb aquestes construccions allà dins de la cadena pirenaica, quines diferències que us trobeu, primer aquí a l'Alta Ribagorça, que és un territorial, i també coneixent altres que se n'han fet en altres llocs, com has comentat, la Jonquera, l'Alta Cerdanya, etc., algunes diferències, no? Per una mica de comparatiu. Evidentment, les diferències venen donades dels 3 tipus de zones que el propi model de construcció de la pròpia instrucció C16, que és la que després desenvoluparà com s'ha de fer aquesta línia defensiva, parla de 3 tipus de zones. Parla d'una zona avançada, parla de 3 àrees, d'àrees actives, d'àrees perilloses i d'àrees passives. I això, bàsicament, ve donat pel fet de com és de fàcil accedir a Catalunya, a Espanya, des de França. Evidentment, la Jonquera, el Pertús, avui, evidentment, és una zona relativament fàcil per accedir. Ara bé, si ens n'anem a altres zones, com per exemple Coll de Banyuls i altres zones també una mica escarpades, ja seria més complicat d'accedir i, per tant, tenim una resistència o uns nuclis de defensa menys desenvolupats. És a dir, perquè no s'espera que hi hagi una invasió tan potent per aquella zona. I si ens anem a les zones d'alta muntanya, com la nostra, per exemple, doncs veurem que tenim zones ja directament passives. Ara bé, com és el cas del túnel del Cadí, que més endavant veurem, és una zona on tenim diferents tipus de zones a la vegada, perquè tenim ports d'alta muntanya per 2.400 metres, a la vegada tenim el túnel de Viella, per on poden passar vehicles blindats, i tenim una combinació de tot aquest tipus d'infraestructures, evidentment. Però al final tot depèn del tipus de geografia. Perquè, de fet, és evident que a la Vall d'Aran es va produir una invasió després de la Guerra Civil organitzada per part del Partit Comunista i que, almenys en la Vall d'Aran, inicialment gaudiria d'èxit dins de la Vall d'Aran, després canviaria perquè això no es faria extensible ni a la resta del Principat ni a la resta de l'estat espanyol. Parla d'aquestes zones, no? Vull dir, com facilita? Si estan en aquesta línia P i en construcció, com pot ser que allà hi entressin, arribessin a entrar? Clar, al final,
no és només la Vall d'Aran, al final. És l'òpera coneguda com, oficialment, diria, com l'Operació Reconquista d'Espanya. Hi ha llibres interessants de Ferran Sánchez Agustí, que en parla en profunditat i és un dels que ha estudiat més aquesta temàtica, on bàsicament ell demostra i en parla que no és només a Vall d'Aran, sinó tota la cadena pirinenca. Hi ha una gran invasió, entre cometes, per part de tots aquests guerrillers, aquests maquis, cap a l'interior de la península Ibèrica i on més resistiran i al final on més es coneixerà tot aquest desenvolupament militar és a la Vall d'Aran. Potser ja això és més opinió meva, però al final hem de tenir una cosa en compte. La Vall d'Aran dona cap a França, igual que la Cerdanya, i això ho veurem després amb la línia P. La línia P, d'alguna manera, la Vall d'Aran i la Cerdanya no les inclou. Les dona com a terreny perdut. És a dir, si ens fixem per on passa la cadena pirinenca, passa pel túnel de Viella, pel port de Viella, passa pel curs del Segre, pel Cadí. La Cerdanya i la Vall d'Aran quedarien fora d'aquesta línia de defensa, d'alguna manera. I és per això, d'alguna manera, que la Vall d'Aran segurament va ser fruit de que s'aconsegueix envair i que hi hagués una presència permanent d'aquest control dels maquis durant el setembre del 1944. Ara bé, quan s'aconsegueix acabar el túnel de Viella, ja sabem què és el que passarà, que els maquis s'han expulsat rapidíssimament de la Vall d'Aran. I entrant una mica a l'Alta Ribagorça, a tota aquesta zona del Pirineu, que tenim a prop la Vall d'Aran, tenim a França, tenim tota aquesta zona, els jaciments que heu trobat, vull dir, els búnkers que heu trobat, a part d'estructura, quines coses us heu trobat allà? Perquè també, per als jaciments arqueològics, també queda una resta, és una resta moltes vegades sempre de la presència humana i del dia a dia de la gent que va passar per allà mentre allò era actiu. Exacte. Què us heu trobat? Abans de tot, cal fer una distinció en quina és la feina que estem fent. Evidentment, part de la gent que hem participat som estudiants d'arqueologia, encara no estem graduats oficialment, i realment el que hem fet no són intervencions arqueològiques. Això ja parlant administrativament. Sí que podem dir que la metodologia que utilitzem és fruit d'un pensament teòric basat en l'arqueologia, podríem dir, però no estem fent intervencions arqueològiques, és a dir, no estem excavant i sota ningú concepte estem recollint material arqueològic. Perquè bàsicament, per això s'ha de tenir un permís d'intervenció arqueològica i és una cosa que encara no contemplem fer. És a dir, el que estem fent és documentar i revisar aquells búnkers que ja han estat documentats per excursionistes i aportant noves dades de manera, podríem dir, més científica o més oficial a l'estudi d'aquestes estructures. Llavors, què és el que ens hem trobat? Bàsicament ens hem trobat, que després ja en parlarem en profunditat, búnkers de metralladora, búnkers d'observació, refugis de personal, búnkers d'artilleria i estructures que no ho tenim del tot clar, però pensem que són estructures temporals relacionades amb la construcció d'aquests búnkers, que serien bàsicament per guardar material i segurament per fer de bivac o d'abric pels mateixos constructors. Això ja estem parlant de casos d'alta muntanya. I, clar, aquestes zones, avui, per exemple, al Pirineu existeix aquesta famosa gran ruta, que podem fer una persona preparada i, segons com, tu pots sortir de Portbou perfectament, més o menys, per posar-nos en el mapa i arribar fins a Irún perfectament, travessant tots els Pirineus, sense baixar de la muntanya. I aquí parlem d'un sistema de refugis, un sistema que estem en alta muntanya i que necessita un seguit d'habituallaments per a poder aconseguir això. Clar, les construccions d'aquests búnkers primer, però després la idea de mantenir-los s'haurien d'haver projectat, i no sé si s'arriben a construir, però haurien de quedar per poder-los habituallar, perquè es poguera continuar els soldats, la gent de metralladora, la gent d'observació, que es pogueren fer bé canvis de guàrdia, que es poguera donar subministraments, etc. Què trobeu en tota aquesta xarxa? Perquè suposo que a part de la documentació teòrica, que és una de les primeres parts que pregunto. L'altra és, que també ja quedi, si s'arriba a desenvolupar a nivell de construcció ja alguna xarxa, algun edifici, alguna prova que quedi d'aquesta xarxa. Clar, jo penso que perquè t'estàs referint ara hem de parlar de dos moments, que és el moment de construir el propi sistema i un segon moment que seria el moment d'aquesta defensa.
És a dir, un moment en el qual aquestes estructures ja estan actives, és a dir, estan funcionant militarment, d'alguna manera. Sí que podem parlar, tant a nivell etnogràfic, no pel nostre cas, sinó per estudis previs, que hi havia una mena de sabotatge dins d'aquestes construccions. És a dir, hem de parlar que estem parlant de gent que està fent el servei militar obligatori, en molts casos, gent que ve a treballar des del nord des d'Astúries per fer túnels. En el cas de Martinet i Montellà és un sistema bàsicament creat a partir de túnels que unifiquen cada centre de resistència, tots els búnquers entre ells, igual que la zona de Collada de Toses. I en molts casos hem de pensar que hi ha gent que l'únic que farà serà pujar i baixar formigó i varilles de ferro per fer l'encofrat. Molts d'aquests casos acabaran foradant els sacs de formigó per intentar fer més amena la pujada. És a dir, hi ha alguns casos de, no direm sabotatge, però sí que al final el ritme constructiu baixarà. A nivell d'estructures relacionades amb aquest subministrament, és el cas que et deia abans. Aquesta estructura que hem relacionat, o sigui, que hem datat amb aquest sistema defensiu a partir de diguem-ne que és una construcció que es podria pensar que és pastoril, però és una construcció a uns 2.000 metres d'altura, amb les pedres lligades amb morter, amb formigó, amb varilles de ferro, i que les imatges aèries del 1944 no apareix, és a dir, no està construïda, però les imatges aèries de l'any 56 sí que està construïda. Per tant, pensem que ha d'estar relacionada amb tot aquest fenomen constructiu. Què és el que nosaltres pensem? Doncs, bàsicament, aquest sistema defensiu, que és el de Port de Viella, està bàsicament centrat en el propi túnel i el Port de Viella, que són 2.400 metres d'altura. La nostra hipòtesi és que no seria cada dia intentar pujar tot el material des de baix fins a dalt. Són moltes hores de camí. Llavors el que pensem és que hi hauria com un punt intermig, com una mena de camp base, d'alguna manera, on segurament es pujaria part del material i aquell material un altre equip el pujaria fins a dalt i aquest equip que treballaria a dalt dormiria en aquesta zona. És a dir, hi hauria com alguna espècie de bivac o alguna zona que segurament residiria en aquell edifici que hem localitzat. Ara bé, tot això són hipòtesis, s'hauria de confirmar. I com podríeu confirmar-ho? Doncs l'única... Un tema interessant, no? L'única manera seria realitzar sondejos arqueològics en aquest edifici o una excavació en l'extensió del propi recinte. Però bueno, això són paraules majors i s'haurien de desenvolupar en un futur. No és una cosa ràpida, diguem-ne. I com comentaves el tema dels túnels, d'aquests sistemes de túnels per connectar els búnquers, perquè parlem d'autèntiques obres d'enginyeria en aquest sentit, perquè foradar una muntanya no és fàcil, fer un túnel a una muntanya no és senzill. Els que s'han documentat, com se fan, quin interès tenen, com estan muntats estratègicament. No sé, ens pots explicar una mica aquest sistema de túnels de connexió? Clar, ho desconec una mica. La veritat és que en aquest cas que m'estàs dient ara ho desconec bastant. L'únic cas que conec és el que ha dit el Martinet i Montellà. Però bàsicament el que es fa és agafar la gent que té experiència en mineria i que està fent el servei militar obligatori o que són sapadors de l'exèrcit, molta gent d'Astúries, ja coneixem tota la tradició minera d'Astúries, que bàsicament s'ha de desplaçar al Pirineu i faran aquestes construccions subterrànies. Segurament, i quasi que poso la mà al foc pel que crec recordar, són obres fetes bàsicament amb explosius i poc treball manual. Però, bueno, és una cosa que desconec una mica, la veritat. Però, bueno, tenim aquella zona. I volia preguntar, se m'ha ido el cielo al santo ara mateix. Tenia la pregunta al cap i se me n'ha anat. Comentàvem al principi que fortificacions al Pirineu no són les primeres ni són les últimes. Si no recordo malament, i ho faig de memòria per haver passat per allà, a la Jonquera ens trobem algunes, sent d'un pas fronterer, sobretot els passos fronterers, no? N'hi ha, suposo que fer una mica, si la pots fer, si tens aquesta informació, aquesta comparativa una mica en perspectiva històrica entre aquesta línia P amb altres sistemes anteriors de fortificació, ja fos per part del Principat, per part de l'estat espanyol, aquests sistemes de fortificacions, i si no hi ha al Pirineu una mica en perspectiva històrica general, aquesta idea que sempre tenim d'aquestes fortaleses que estan muntades allà. Jo penso que un símil bastant interessant, del qual podem parlar, i a més coincidint amb la línia P, no sé si es va després integrar dins el sistema d'aquesta organització d'arxiu dels Pirineus,
penso que sí, i estem situats més o menys, sense sortir del Pirineu, estem a Huesca, a prop de Viescas i de l'estació de Formigal, de Panticosa, que segurament et sonarà d'alguna manera, imagino. És la carretera que va de Huesca cap a França, en línia recta, diguem-ne. I estem, bàsicament, parlem del Fuerte de Santa Elena. No sé si et sona el Fuerte de Santa Elena. Sí, el conec. Per fotos no he estat mai, però el conec i n'he sentit també. És el que et comentava abans, que jo recordo de petit, ja trepitjant molt Huesca, molt al Pirineu, i cada cop que baixàvem cap a Viescas, sempre a mà esquerra, a l'altre costat del riu, me'n recordo de veure sempre búnquers i troneres per ametralladora i per fusell. I jo, hòstia, això què és? I sempre em deien, de la Guerra Civil, això és de la Guerra Civil, i clar, sempre la idea aquesta, els búnquers cap al Pirineu seran de Guerra Civil. I al final, quan ja et poses a estudiar, revises el que has vist més de petit, et dones compte que el Fuerte de Santa Elena existeix des del 1906 i em sembla que fins i tot una mica abans. Llavors, és la mateixa idea, és intentar fortificar els passos que creuen des de Pirineu cap a l'interior de la península Ibèrica. És la mateixa idea que la línia de Santa Elena. I és una cosa molt similar. Se m'havia tallat un moment. Però una part final no té sentit, s'ha quedat tallat el vídeo. No, doncs que... La fortificació d'aquesta de Santa Elena seria similar. Exacte. Coneixeu, us heu trobat, o a l'hora d'entrar aquí a l'estudi que esteu fent, a part de Santa Elena, en altres parts, el Pirineu és ample, parlem de més de 500 quilòmetres en línia, no? No sé si altres casos que també, fins i tot més antics, no sé si heu trobat que fossin més antics. Que us heu trobat. I fins i tot fortaleses que estiguin en el passat. Pensa que no, és una cosa que tampoc integrem dins l'estudi, perquè al final el que fem és un estudi d'impacte de la Guerra Civil en alguns casos concrets de la zona i a més totes les estructures relacionades amb el conflicte i amb la postguerra directament. Llavors, més enrere, no és una cosa que hem tractat mai. No heu tractat, no, encara aquesta part? No. També aprofitament d'antigues fortaleses que hagin al Pirineu. No em sona. Un altre element important. Sí que em sona això per part d'algun professor que he tingut, que he comentat amb ell, amb algun professor de medieval, parlar d'algun castell, alguna fortificació que hi ha per la zona d'Esterri d'Àneu, també és una zona que estarà fortificada amb la línia P, on van localitzar algunes trinxeres que ells van relacionar amb aquesta línia P dins... Pregunten si el fort de Santa Elena està al coll del Portalet. Diria que sí. Diria que estaran cap al coll de Portalet, la veritat. Està entre Viescas i Panticosa, diguem, per aquella zona. No sé exactament per on, però et juraria que és per allà. Per la pinta Fabra, per on està el coll del Portalet i això. S'ho pregunta, no sé, crec que és el Jofre que ens pregunta. Que volia tractar un altre element que jo no sé, perquè suposo que a l'hora de fer un estudi, l'estudi genèric, etc., s'ha trobat, que és el tema del maquis. També, evidentment. Exacte. Enmig d'aquesta construcció, aquestes construccions es troben amb aquesta guerra de guerrilles, que és el maquis, que algun dia aquí parlarem, que tenim pendent aquest tema, estem buscant algú que ens pugui parlar. Però bé, al Pirineu n'hi ha maquis, que quedi clar, i això vull deixar-ho clar, que el maquis s'estén a diverses zones de l'estat espanyol, al sud, a tota la serralada de Sierra Nevada, tenim a la Cordillera Cantàbrica i als Ancares, los Montes de León, los Ancares i tot el macizo galaico, d'acord? Perquè jo provinc de terra de maquis. Mira, perdó, ens comenten ens comenten que sí, a la pregunta que havíem fet sobre el fort de Santa Elena, ens comenten que sí, que estaria ja al port, que han dit. Bé, això, entrant al tema del maquis, com afecta? Què us heu trobat sobre el maquis? Perquè, clar, si heu consultat documentació militar, començat a tractar, us trobareu al mig, que en la construcció, amb processos de tensió... El tema dels maquis és una cosa que hem documentat, tant etnogràficament, podríem dir, com arqueològicament, que és una cosa que ens ha sorprès, no ens esperàvem, i penso que és una novetat que de la invasió del 44 de la Vall d'Aran diria que pocs cops, o si no per no dir mai, s'ha documentat arqueològicament una estructura d'aquest fet.
Nosaltres el que hem documentat, tot i que ja es coneixia, és podríem dir, batalla o l'enfrontament que hi ha a la Vall de Boí entre Guàrdia de Salto i maquis entre els pobles de Durro i Saraí. Sí que ens parlen, un veí concretament de Barruera, ens parla que una nit, quan ell era jove, la població de Durro baixa fins a Barruera, suposo que aquests pobles han de sonar, més o menys, que els que ens estiguin escoltant, baixen perquè estan escoltant un tiroteig. Perdó, t'interrompo, que el Dani López ens pregunta què és un maqui, val? En acabar la Guerra Civil, a l'any 39, al poc, molta de la gent que havia quedat als pobles, etc., sobretot lligades al Partit Comunista, a sindicats, a un munt de coses que no poden arribar a les fronteres, ja sigui la frontera amb Portugal o la frontera amb l'estat de França, per passar a l'altra banda i fugir, o agafar vaixells i marxar cap a Itàlia o cap a Amèrica, es veuen obligats a retirar-se a la muntanya i amagar-se a la muntanya. I el maquis era un moviment de resistència al franquisme que començarà en aquesta dècada dels 40 i durarà fins gairebé els anys 60, que suposarà un sistema d'atacs, contraatacs, sabotatges, enfrontaments diversos i varis. Jo us dic, com vinc de zona de maquis, en tinc anècdotes sobre els maquis. Un dels meus avis, que pastorejant les vaques a la muntanya, se li va aparèixer el maquis i els van enviar a comprar tabac al poble perquè ells no podien baixar, a canvi li van quedar cuidant les vaques, és interessant, el meu avi ho explicava. I un altre d'uns maquis en el bar del poble del meu pare, en aquest cas, que van baixar un parell de maquis, van entrar al bar, havia dos guàrdies civils asseguts allà prenent alguna cosa i els van matar, perdó, un guàrdia civil, no dos, i el van matar d'un tret. Segons van entrar al bar i, de fet, després d'això es va agafar una casa que n'hi havia al costat del bar i es va habilitar com a caserna de la Guàrdia Civil. Us explico una mica com a petits exemples de lo que significava aquest maquis. Vale, a ver, que estoy intentando leer. La frontera ja... Vale, diuen, s'explico, les zones de difícil accés i més en zones properes a la frontera hi ha sempre maquis i la militarització de la frontera fins als 50 mira de controlar això i tota la invasió, Aran, Ribagorça, Garrotxa. Aquesta afectació militar té un efecte directe sobre la vida quotidiana de la població, que ens comenta el centre que té la Ribagorça. Efectivament, és això, vull dir, s'augmenten aquestes zones properes a la muntanya, sobretot a les poblacions, encara que siguin de les valls, no tant a la muntanya, les poblacions de les valls, però que estan en contacte directe amb la muntanya, la presència, perquè molts d'aquests maquis tenen pobles que els abasteixen, d'acord? Vull dir, n'hi ha pobles que campen lliurement. No entraré massa en el tema del maquis, però fins aquí espero que hagi quedat més o menys clar i un dia en farem un explicant el maquis ben bé. Sí, a més, també personalment hi ha com una doble visió, no? En tot el cas dels maquis, al final hi havia gent que estava més a favor i gent que estava més en contra. Nosaltres, en el cas de Vall de Boí, és que és molt clar. Hi ha persones a les que entrevistes i al final et diuen que els maquis venien i t'obligaven i que sí o sí o els hi donaves o et cardarien, o gent que et diu, no, sí, no feien res, eren bona gent, venien i se n'anaven sense fer res, o al final hi ha com una doble visió, gent en positiu i gent més en contra. Al final suposo que també depèn de la teva ideologia, podries estar més a favor o més en contra. El que comentava abans, el que hem documentat, que d'alguna manera és una novetat, li hem d'agrair a en Joan Ramon Piqué, de Vilaller, perquè vam estar parlant amb ell i sí que ens va comentar que tenia una cosa que ens volia mostrar, que ens volia comentar. Vam quedar amb ell a Vilaller, vam anar a una muntanya que hi ha una mica més a ponent del poble, a l'altra banda del riu, del Noguera Ribagorçana, i el que ens van ensenyar va ser tot un conjunt de trinxeres, amb pou de tirador, amb casetes, tot això està, diguem-ne, t'has d'imaginar la trinxera reomplerta de terra, és a dir, només veus una petita depressió que et fa intuir que hi ha un forat més gran a baix, d'alguna manera, i el que vam documentar és l'existència, doncs, d'aquestes trinxeres, aquest sistema defensiu situat a Vilaller. Segons parlen, els locals del poble està relacionat amb la invasió de la Vall d'Aran, és a dir, hi hauria algun contingent que aconsegueix creuar el port de Viella, arriba fins a proximitats de Vilaller, a la Guàrdia de Salto
se n'assabenta d'això, ràpidament enviaran un destacament de sapadors, crearan tot aquest sistema defensiu a aquest petit turó i no serà ni qüestió d'una setmana que arribarà el contingent de maquis. En principi hi ha un enfrontament que dura unes quantes hores, diguem-ne, els acaben fent fora i aquelles posicions s'abandonen. És a dir, són unes posicions temporals, però que ja ens estan parlant de que en un futur molt pròxim aquesta zona també acabarà sent fortificada directament, permanentment, amb les estructures de la línia P. I s'han documentat paral·lelament jaciments del maquis, és a dir, jocs on vivien, coves, algun tipus de... És que perquè aquí ho desconec molt si es va arribar, vull dir, a l'hora que s'han fet l'estudi dels búnquers, dels terrenys de les zones, que no només et trobes als búnquers i tot el que han comportat les construccions adjacents o auxiliars, sinó també la presència aquesta del maquis que parlem, els jocs on vivien, on feien vida, i no sé si existiria algun tipus de construcció que arribessin a fer. Clar, és que fins ara m'estàs parlant molt dels estudis dels búnquers que s'han fet. I en això hem de fer una gran distinció. És a dir, s'ha estudiat, i s'ha estudiat molt bé, la documentació existent de la línia P. És a dir, s'ha estudiat com es va construir, quan es va construir, per què es va construir, les repercussions. A nivell documental s'ha estudiat molt bé. Ja, els primers estudis són a finals del 90 i tenim algunes publicacions com les de Josep Clara que es diuen Arqueologia dels fortins de Franco, que parlen molt de la documentació i dels búnquers, dels que parla de documentació, és a dir, les estructures que hi ha construïdes, les que hi havia planejades i les que hi ha realment. Ara bé, no fan un treball de camp. És a dir, tenim un molt bon estudi documental, però els estudis que s'han fet sobre el terreny, que han documentat aquestes estructures, no diré que són pràcticament nuls, però són molt pocs. Al final tenim els de Martinet i Montellà, que amb el temps, el 2005, es va estrenar el Parc dels Búnquers a Martinet i Montellà, que diria que és l'únic en tot l'estat espanyol que mostra algunes estructures de línia P de manera museogràfica. Tenim un estudi de José Manuel Clua a l'Aragó, a la comarca de la Jacetània, tota la part de Candanxú, que la documenta d'una manera espectacular i és segurament la zona més semblant a que estem plantant nosaltres. I tenim algun altre estudi a la zona de la Jonquera, però des d'un punt de vista bastant arquitectònic. És a dir, un estudi des d'un punt de vista territorial, és a dir, anar a documentar els búnquers és una cosa que s'ha fet molt poc. Sí que s'ha fet a nivell excursionista de, doncs, tot el que ens trobem o acabem documentant, hi ha un servidor web que és lineap.org, no me'n recordo, però si poseu lineap a Google ho trobareu. Tots els excursionistes que han documentat búnquers els han pujat. Nosaltres això ho hem utilitzat com a base per començar a treballar, però hi ha moltes estructures que no surten. És a dir, tenim un molt bon estudi documental per darrere d'altres autors que han tractat molt la línia P, però poca gent que hagi anat sobre el terreny a documentar les estructures. És a dir, a la Vall Fosca n'hi ha búnquers construïts. A Espot n'hi ha búnquers. És que hi ha búnquers a moltes zones. La documentació parla de moltíssims llocs. Ara bé, no s'han localitzat tots ells. I és la feina que d'alguna manera falta per fer. No sé si m'he explicat. Sí. I aquesta feina de camp, primer, per què no s'ha fet? Segon, que la gent que heu començat a fer-la, abans comentaves que no n'hi ha hagut els permisos per excavar en segons quines zones, no? O per fer projeccions arqueològiques en segons quines zones que potser serien necessàries i interessants. Per què no s'ha fet abans? Per què està costant fer-ho? I després ja de cara al final parlaríem de perspectives cap al futur. Bueno, no, en principi no... No és que no ens hagin donat el permís, per no... Perdó, la Cristina Castella diu que s'ha dit allà la connexió si hem acabat d'explicar-lo de Durro. Sí, però ho podem tornar a explicar en un moment, si no, vull dir, cap problema. Si vols ho torno a explicar, Ivan, Vull dir... Sí. Bàsicament, el que comentàvem de Durro és que la gent de Barruera en parla i alguns autors en parlen i que bàsicament hi ha un enfrontament entre maquis i a la zona del Codó, bàsicament, que és on hi ha les antenes actualment a Vall de Boí, entre un gran conjunt de maquis i un conjunt de la Guàrdia d'Assalto. No tenim confirmació de que hi hagi un assassinat a maquis, un assassinat enfront de la Guàrdia Civil, però que sí que és evident i està confirmat és que hi ha un enfrontament a la Vall de Boí entre maquis i Guàrdia d'Assalto. El que em comentaves, Ivan, de per què no hem fet intervenció, no és que no ens hagin deixat fer una intervenció, és que no hem pensat en fer una intervenció ni hem demanat un permís per fer intervenció. És una cosa que, estem fent una documentació preliminar i més endavant, si hi ha el potencial adequat,
doncs ja es plantejarà fer una intervenció. Però en cap cas s'ha tingut aquesta intenció. I abans, per la gent que ha fet els estudis documentals, per què no s'ha plantejat, si se sap, vull dir, encara que sigui de manera hipotètica i que facis tu, o sigui, com ho veus tu i la teva òptica, la teva visió, pel que creus tu. El que comenta per aquí el Jordi Oriols, que ho està parlant un error, que la Guàrdia de Salt no pot ser, és la Guàrdia Civil la que va afrontar-se en aquell moment. Sí, però sí, la Guàrdia de Salt era aquest germen de policia, el que avui seria la Policia Nacional, a la Segona República, sí, evidentment. Hem confós els termes. A vegades ens passa, tenim tants termes que al final confonem uns als altres. El tema està però el Toni Ferrer ens comenta moltes d'aquestes fortificacions estan poc valorades, inclús alguns estan en mans de privats. Jo desconec aquesta situació si n'hi ha zones de fortificacions que hagin quedat després sota l'esfera privada o no, que això m'interessaria si ens pots explicar. Sí, n'hi ha, comenta, no? És una cosa que actualment, les que hem documentat fins ara, desconec si estan en mans propietats de privats o evidentment els terrenys són públics o encara aquesta parcel·la pertanyeria a l'exèrcit. No és una cosa que desconec. S'hauria de treballar en aquest sentit, però actualment ho desconec. Sí que és molt probable que molts d'ells hagin acabat en mans de privats. A Sant Climent de ses Cebes, el búnquer forma part del pati d'un restaurant. Podria ser. Pensem que la legislació sobre Montes ha anat des del segle XIX, que jo vaig treballar en documentació del segle XIX sobre censos de temes de Montes, Cotos Reales, coses d'aquestes, ha anat variant al llarg del temps i els últims anys comenten... Bé, vaig pel tema pels estudis que jo he fet, sobretot el tema aquest de propietat, sobretot dins les zones de muntanyes. Pensem que en els últims anys, i això és més actual, molts ajuntaments, el que han fet amb aquests terrenys que normalment diem com a comunals, que la propietat no era d'una persona, sinó de la comunitat, dels pobles, els han anat venent o els han anat posant en mans de privats. I això és una cosa molt evident per aconseguir calés o per la raó que sigui. Llavors és probable que això... N'hi havia zones que esdevindrien zones, sobretot si ens trobem búnquers en la zona més baixa de la muntanya o fortificacions d'algun tipus en la zona més baixa de la muntanya, que aquestes després estiguessin sota un privat per alguna raó, que seria normal que alguns estiguessin en mans de privades. Però que les zones d'altes muntanyes no, això normalment solen ser actualment a dia d'avui propietat de l'Estat. Perdó, ens diuen des del centre... Si no, se lo juro a todos que a veces soy una patata con esto. Que no s'han fet estudis perquè ja era conegut per la gent de... Ja conegut per la gent del país i fins al 2000 són temes poc de moda i sovint reutilitzades per pastors i altres dins del Parc Nacional. També, per exemple, l'Arnau coneix bé el que queda al parc als voltants, que sovint els visitants passen de llarg. Aquí m'he perdut amb el comentari aquest. Suposo que estaria parlant del tema de per què no s'han fet prospeccions o això, o pel tema de públics privats. Sí, hem de pensar que al final, potser, sense voler ficar la pota, però potser sempre fins fa potser uns 20, 30 anys, potser sí que els que ens hem dedicat potser més a trepitjar el territori, ja siguin en món medieval o antic, hem estat més els arqueòlegs d'alguna manera, no? I potser més els historiadors sí que s'han dedicat menys a aquestes tasques de trepitjar el territori. I fins fa 4 dies l'arqueologia contemporània no ha començat a tenir una mica d'augment. I potser és per això que s'ha deixat de banda una mica aquesta temàtica i s'ha deixat de banda el fet de fer aquesta documentació de camp. I també és el que diuen, aquestes estructures al país, al territori, les coneixen. Tu avui dia vas a la gent de Vall de Boí, potser els més joves no, però parles amb els grans i coneixen les estructures. És a dir, és una cosa que és bastant coneguda. I nosaltres encara, diguem-ne que tenim els plànols militars que ens parlen de les estructures que hi ha a Vall de Boí, tenim gairebé totes documentades. Hi ha 2
que no localitzem. És a dir, diguem que tu tens un plànol que en 1 centímetre tens representats 500 metres i d'aquí, doncs, treu les conclusions d'on estarà el búnquer. És una mica complicat amb tanta vegetació tan densa, no? I tu parles amb la gent gran i et diuen, sí, jo recordo que si puges per aquest camí, aquí tens el búnquer. Vas i et puc assegurar que no el localitzes. Vull dir, és complicat, d'alguna manera. Bueno, amb la gent gran, en aquests casos, sobretot en zones de poble i que s'han quedat amb esbarzers i tot això, has de portar-los amb tu, perquè molts d'aquests camins s'han desaparegut i ells són els únics que saben de memòria on està el camí. Si vas tu sol, et perds. No, sí que per sort hem disposat inclús companys de la universitat que estiuegen a la zona, que els interessa el tema i els hem comentat, i que estem fent això, necessitem una mica d'ajuda, a veure si tens alguna idea, i ens han dit, sí, hòstia, jo recordo que en aquestes zones, i ens van marcar un mapa, i vam aconseguir veure-ho clarament. D'altres zones sí que comptem amb l'ajuda d'aquest servidor que ens diu on estan les estructures, nosaltres les localitzem, les fotografiem, ho incloem dins un inventari i això, evidentment, en un futur haurà d'acabar de passar a mans d'administració per intentar desenvolupar uns plans de protecció, integrar-ho dins dels inventaris de patrimoni. Perquè molts d'aquests estan inventariats però no han entrat dins dels plans de patrimoni, no? Que és el que ens està preguntant una mica. El Toni Ferrer ens està preguntant per la propietat d'aquests llocs, etc. Jo suposo que no com a interès patrimonial no entren a... Exacte. Jo, des del que conec fins ara, diguem-ne que hi ha 2 tipus d'inventaris de patrimoni. Hi ha a nivell de Generalitat de Catalunya, hi ha l'inventari de patrimoni arquitectònic i l'inventari de patrimoni arqueològic. Llavors, és important que aquestes estructures acabin dins o de l'arqueològic o del de patrimoni, segurament dins de l'arquitectònic, diguem-ne, perquè si estan dintre d'aquestes estructures, estan inventariades, estaran conegudes i si algun dia algú vol fer alguna obra, saltarà l'alarma que això existeix. I nosaltres tenim una hipòtesi també, que és el cas del túnel de Viella. El túnel de Viella és una de les zones del Pirineu també bastant defensades, bastant menys en comparació amb Formigal i amb Candanxuc, però està molt defensada. Quin és el tema? Que la documentació ens diu que hi ha fins a... no me'n recordo ara exactament, però ens parla molta quantitat de nius de metralladora i molta quantitat de búnquers d'artilleria. A veure, quan tu arribes al túnel de Viella hi ha moltes estructures, però hi ha moltes menys de les que et parla la documentació. I això pot ser un fenomen de 2 coses diferents. És a dir, que no s'hagin construït totes, dels que estaven projectades, que és una realitat, que no es van construir totes. Ara bé, de les que parla, que estan construïdes, oficialment, tampoc ens trobem totes. I el que sí que pensem és que durant les obres de remodelació del túnel de Viella, que és a dir, que es va ampliar, es va fer la carretera amb 2 carrils per cada sentit, hi ha una macroinfraestructura molt gran de principis dels anys 2000, em sembla que és quan es fa la reforma del túnel de Viella, sí que pensem que hi hagi hagut una destrucció de part d'aquestes estructures. És a dir, fins que aquests búnquers no entrin dins dels inventaris de patrimoni, corren el risc de que qualsevol remodelació de parcel·lari d'una carretera acabin destruït, sí. I la intenció de l'estudi no és una altra que acabin integrat al final. Ara se m'ha tallat, Jo no sé si em sents, Arnau, però a mi se m'ha tallat. Sí, ara. Sí, ara? Sí. Ara sí. Vale. Sí, que entrin, no sé si l'ha tallat, però seria que entrin dins d'aquesta línia d'inventaris per protegir el patrimoni, perquè sabem això, fins que ja sigui patrimoni, del Departament de Cultura de la Generalitat o des dels departaments, des de l'Estat, perquè a vegades també passen, perquè que tenim els temes de les lleis de patrimoni nacional per una banda, i també tenim lleis pròpies aquí al Principat, fins que no entren dins d'aquestes bases de dades, oblidat. Exacte. I a vegades fins i tot jo he conegut alguna vegada estructures dins de privats que, tot i que tenen un interès històric, arqueològic i arquitectònic i patrimonial, etc., al final, tiren pel dret, és un privat, tot el procés va lent i s'acaben perdent, S'acaben perdent. Però bé, és una mica la realitat que tenim en tot el patrimoni arquitectònic, sobretot contemporani, més que sigui antic o això, perquè és el que explicava al principi, i has comentat tu ara també, que l'arqueologia contemporània està una mica
en pañales, no? Diríem, que està així. No? És una Bueno, cosa, en pañales en el sentit que és molt nou, no està tan extesa o tan acceptada, no? Per dir-ho així, no? No seria ben bé això, però per dir-ho d'alguna forma, com l'arqueologia prehistòrica o l'arqueologia antiga, d'època sí, antiga. bueno, però al final realment és, jo ja com a potser més reflexió meva, al final és impossible intentar que l'arqueologia tingui la mateixa importància dins de la prehistòria, on només hi ha arqueologia, o a l'època clàssica, que en el món contemporani. Al final hem d'intentar integrar o veure que, si per exemple, en el nostre cas, si només ens utilitzem aquestes dades històriques i passem completament de l'arqueologia, haguéssim documentat els búnquers, però aquesta estructura que té comentat abans, d'aprovisionament, que segurament també és militar, si no s'hagués mirat des d'un punt de vista arqueològic, és a dir, què és el que tenim, com estan fets els murs, això no és una cabana de pastor, no haguéssim integrat. I és que és una gran novetat dins els estudis d'aquestes fortificacions. Llavors, hem d'intentar aquest punt de vista arqueològic, diguem, no? De fet, era el que parlàvem l'altre dia tu i jo per telèfon, quan vam quedar per fer l'entrevista i això, que era d'aquesta mancança a vegades que els que hem estudiat història i partint de l'estudi de fonts documentals, de documents, que en segons en quines coses, i enllaçant-lo també amb l'altre dia parlàvem amb el Jordi Bonvell sobre història local, que no sé si hauries per aquí, veient-nos, no? Que també a vegades aquesta necessitat de l'arqueologia, no? De que ambes al final són unes auxiliars de les altres i que amb les dues disciplines, ja sigui amb l'estudi de fonts documentals i alhora amb l'estudi arqueològic de segons quines coses que es puguin fer, amplies i millores aquesta visió i comprensió que tenim del passat i és important. I malgrat tot, sembla que a dia d'avui, sembla, per a la gent que continuem una mica lligats a l'acadèmia, d'alguna forma estudiant tot això, que això no es dona, que els arqueòlegs, i tu saps que ara que estàs acabant la carrera, jo ja em farà 4 anys d'això, però ja ho vaig veure llavors, no? Que els historiadors anem per una banda i els arqueòlegs aneu per una altra, saps? I mai no trobem costa trobar aquest punt de trobada. Almenys parlo en el sentit genèric de l'acadèmia, Fora d'ella després ja ens trobem. No, jo penso que és una cosa que a mi em fa la sensació que comença a canviar. És a dir, potser sí que en el món de la contemporània sí que hi ha historiadors que tenen molta més reticència dels arqueòlegs, ho desconec perquè no estic dins, tampoc, però en el món de la clàssica, de l'arqueologia clàssica, evidentment la història es té en compte. En el món medieval, els historiadors tenen en compte l'arqueologia i els arqueòlegs tenen en compte els historiadors. Al final, ho centrava sobretot en la contemporània, que està en l'àmbit en el que estic ara, Vull dir, no... Potser sí que a la contemporània potser sí que els arqueòlegs que hi tenen interès sí que tenen, evidentment és important, és bàsic, però sí que des de part d'un historiador cap a un arqueòleg potser sí que hi ha una mica més de reticència. Ens comenten, crec que és l'Òscar, que diu els arqueòlegs s'han de creure historiadors, si els historiadors s'obrir-se les eines i aportacions arqueològiques, evidentment. I amb l'Òscar crec que alguna vegada ho hem parlat fent un cafè i és així. És evident que és així. I a veure això, que l'arqueologia és una disciplina que es pot incorporar als estudis contemporanis d'història contemporània i fins i tot als d'història recent perquè ens ajuden a comprendre molt millor, sobretot les petites societats, els pobles, la història local. Jo penso que l'arqueologia haurà de ser indispensable també en aquests àmbits. Potser no tant en aquestes grans històries, com pot ser parlar de política exterior, parlar de teoria de la història o coses així, però sí que en altres elements l'arqueologia té molt a dir i és el que diu l'Òscar. Els arqueòlegs sou historiadors, les arqueòlogues sou historiadores i les historiadores som gent que també podem treballar i veure en els nostres treballs de l'arqueologia. Exacte. Sí, totalment d'acord al final amb el que has dit. Però és una cosa que ha començar a quallar dins de la rodona, al final. Bueno, ens queden 5 minuts. La gent ja sap que a partir dels últims 5 minuts comencem ja a tallar una mica perquè l'Instagram a l'hora ens talla.
Sobre els estudis que esteu fent ara, que esteu fent allà a l'Alta Ribagorça, perspectives de futur. Perspectives de futur. Doncs, evidentment, jo crec... Què aneu a fer en els propers anys? Què teniu pensat fer? Doncs, evidentment, el que cal acabar de fer, i esperem que es pugui fer el 2020, esperem, si hi ha sort, que, bueno, és acabar de fer la documentació d'estructures, és a dir, jo penso que aquest any ha de quedar feta, segurament. Hem de tenir ja segurament un 85% de les estructures documentades. I el que cal fer, que potser s'hauria d'haver fet abans, és tota l'estudi de documentació d'arxius militars i de les declaracions eclesiàstiques de la Guerra Civil, que això està en els dispatxos. És una informació que parla en referència a totes les parròquies de l'Alta Ribagorça. Són les línies de treball que tenim ara mateix i, d'altra banda, doncs, és intentar, ja s'han fet alguns contactes amb l'Ajuntament de la Vall de Boí i amb el Consell Comarcal de l'Alta Ribagorça, tot molt per sobre. Al final no es va poder trobar un dia per juntar-ho, però sí que hi ha la idea de fer-ho, que és intentar, els resultats que tenim, intentar presentar-los i que tot això s'acabi integrant dins dels inventaris, ja sigui locals o autonòmics, d'altra manera. Molt bé. Jo crec que, de la línia P i dels búnkers jo en desconeixia molt poques coses. L'altre dia amb l'Òscar va passar a l'article que heu publicat sobre els búnkers, on estaríem, és que repàs que la gent el vol consultar. A La Mañana, suposo que estarà online. Diria que està online, l'article estava al diari La Mañana. El busco després, faré recerca de l'article, perquè tinc fins i tot la foto que em van passar, a veure si estiguera online, si no també penjaré la foto i us penjaré l'enllaç per aquí, per xarxes socials, perquè pugueu accedir i que la gent pugui llegir una mica més i interessar-se així quan facin alguna visita a l'Alta Ribagorça. Important, quan passi tot això, no marxeu ara en Setmana Santa, quedeu-vos en casa, no em sigueu pixapins, sisplau. I pugueu anar a visitar els búnkers de l'Alta Ribagorça, per suposat, i també d'altres llocs. Arnau, moltíssimes gràcies per haver estat aquí amb nosaltres avui. Encantats de tenir per primera vegada un arqueòleg i poder parlar d'arqueologia i història. I res, com saps, sempre tindràs les portes del nostre programa i d'aquest espai obert per tornar a venir i res més. Bueno, doncs, moltes gràcies a tu al final per convidar-nos, perquè al final és una cosa que està molt poc madurada, és a dir, encara l'estem treballant, però evidentment tenim ganes de parlar-ne, de fer una mica de difusió i que es pugui donar a conèixer i que tiri una miqueta endavant al final. I bueno, doncs, qualsevol altra cosa pot comptar amb nosaltres i moltes gràcies a les preguntes i a tothom al final. Doncs res, molts ànims, sobretot quan entreu als arxius. Els arxius no són gens fàcil. Ja els conec. Jo també m'acomiado ja de la resta de la gent. Com sempre, gràcies per participar, per haver-nos vist. El vídeo esperem que es guardi i tenir-lo disponible al YouTube aviat. I demà tornem a tenir aquí a l'Òscar Jané, que ja va vindre la setmana passada, i parlarem d'una cosa que sembla que hem descobert ara, que a l'altra banda dels Pirineus també n'hi ha Catalunya, que coneixem com la Catalunya Nord, amb la capital a Perpinyà. M'acomiado ja, demà a les 6 una altra vegada ens tornem a veure per aquí. Adéu a totes. Adéu, Ivan, vagi bé.